també és una mica sorprenent l'ús que en fem d'aquesta paraula. Fixeu-vos, primer de tot, que és discerniment i no concerniment. És abstracte i no teòric, allà. És més discerniment. Per tant, és un reflex de la realitat i no és la realitat, és més mental que real, és una creació mental. En termes socials, és una cosa artificial, cultural, digueu-vos com vulgueu, i no natural. És a dir, és interessant aquesta aplicació del terme natura-cultura aplicada a les coses humanes, no? Que podríem, de vegades, hi ha tant culturalisme que s'oblida que tot aguanta una base natural. I no només animal, vegetal, mineral, no, a més humana. És a dir, hi ha una base natural humana, que és la base més concreta. És a dir, tota la part concreta del model, la part baixa, la part de sota, no? És més natural que no pas cultural. I la part de sobre és més cultural que no natural. És a dir, algú em preguntava, i la cultura no la poses? Doncs tot l'hemisferi nord és cultura. L'evolució que ha anat fent. Això és el treball, el que l'home ha afegit al que ha rebut. Dit d'una altra manera, hi ha una part espontània que l'home no s'ho ha guanyat, sinó que s'ho ha regalat, que és la seva naturalesa humana. I a sobre ell s'ha guanyat la cultura, ha construït la cultura, ha vestit la cultura damunt de la natura. No oblideu que la paraula cultura, aquesta KL que hi ha en l'etimologia, cultura és una K i una L, i és la mateixa de cicle, aquest clar de cicle, doncs vol dir donar la volta a les coses. De fet, aquí hi ha la natura i nosaltres li donem la volta i posem la cultura així. De fet, això neix de l'agricultura, que és una cultura. Ell que agafa la terra amb una arada que té una forma liquidal i agafa la terra així i la gira i la deixa així. La de deixar així. És a dir, culturitzar és enfrontar la terra a la terra, per dir-ho d'alguna manera. Enfrontar la naturalesa a la naturalesa. És una naturalesa que es dispara i que es posa damunt de l'altra i que la interpreta i que la toca i que la canvia i que ho vulgueu. Això és la cultura. Doncs bé, dintre de la cultura hi ha moltes coses en termes de coneixement. És a dir, recordeu que aquest model de pujades coneixement i de baixades acció. Doncs com a coneixement, dèiem que els que heu fet el curs primer, que tota aquesta zona d'aquí és l'estètica, diguem-ne, externament és estètica, és això d'aquí, estètica, i a dintre hi ha bellesa, però diguem-ne, comú aquest i aquest d'aquí és estètica. I l'estètica, si recordeu, es regeix pel principi de sí contradicció, d'alteritat, és a dir, que no és el principi d'una contradicció, una cosa no és ella i només ella, i no és una altra cosa, sinó que una cosa és una altra cosa. Una cosa és una altra cosa. Això, en termes de preceptiva literària, són els tropos. S'ha dit tropos. En català vol dir tropos, suposo. Els tropos, que és prendre una cosa en comptes d'una altra, per la raó que sigui. Prendre una cosa en comptes d'una altra. I llavors hi ha tres classes de tropos: la sinècdoque, la metonímia i la metàfora. Que són, unes tenen raó de semblants a la metàfora, una altra tenen el contingut del contingut, l'altra... És a dir, és agafar una cosa per una altra, que és exactament el principi de si contradicció. El principi de no contradicció és això és un bolígraf, però això no és un bolígraf i prou, i no és un elefant. Però agafar això com un elefant, això només ho pot fer un artista, perquè si no, no hi ha manera. Veritat o no? Tu tenies en cor, agafar això i fer una poesia que es veiés un elefant. Sí. Aquesta espècie d'exercici mental és essencial en l'alteritat, el principi d'alteritat que dèiem. D'acord? Doncs nosaltres... Deu ser de la gràcia i la creació perquè és alguna cosa que se'ns ha donat. Bueno, ja has dit la paraula, la santa paraula que havies de dir. La paraula gràcia. Si mireu la llista dels principis, veureu que si us cobelleix en els principis, veureu que posa gràcia. Posa aquesta gràcia abstracta viu actualment. No vam fer l'altre dia perquè no vam tenir temps el com, la comunitat que la vam explicar, però no vam explicar al principi. I deia, aquesta gràcia concreta viu actualment. És a dir, sempre parlem de gràcia. La paraula gràcia té molts sentits, però aquí, en diferents llocs,
poden oblidar tots els sentits. Quan mira economia és la gràcia gratis, eh? Quan és en ella mateixa la gràcia de l'humor i de la poesia, i quan mira cap a darrere, cap a la part del noumen, és la gràcia sobrenatural i les coses que diuen, no? Però tot és gràcia, tot és gràcia. Hi ha una dona famosa, que us la recomano 100% a les seves obres, que és la Simone Veil, les franceses. Hi ha dos Simones Veil, una senyora política que va ser president del Tribunal d'Estrasburg i d'alt. Aquesta és una, però no vull dir, que és una anterior, jove, actual i física, Simone Veil, que és una persona extraordinària, però extraordinària, i és tan extraordinària que no sona. Aquesta dona va venir, és la primera dona que va entrar d'obrera a la fàbrica Renault de París en uns temps en què eren explotada la gent de mala manera i que no hi havia ni una dona, oi, allà dintre. Va ser la primera dona. Va ser, ella va venir a lluitar aquí a la banda republicana a la batalla de l'Ebre. Dona. I al front. Quina bèstia. Bueno, ha escrit uns llibres preciosos i n'hi ha un que es titula La pesantor i la gràcia. El que pesa i la gràcia. Que vola. La sort que vaig néixer al carrer Major de Gràcia. Exacte. I a tota la família de la Gràcia i estic molt agraït. Agraït de Gràcia. Gràcies. Doncs, molt bé. Encara que estigui una mica de passat, recordeu Santa Maria, de Bussalva Maria, plena de Gràcia. Plena de Gràcia. No plena de ser. Bé, doncs estem en el territori de la gràcia. Aleshores, se sol dir que, com que mirat cap amunt això és una manera de conèixer i és un llenguatge que expressa aquesta manera de conèixer, doncs que totes les coses que són subjectives, que és el que hi ha sota, la psíquica, no? Sota hi ha la psíquica, que totes les coses subjectives, que és la psíquica, no tenen una expressió rigorosa. Que l'únic que té expressió rigorosa és la tècnica, que és la lògica, la matemàtica. Es diu això. La paraula rigor s'usa en un sentit només mecànic. Quan es diu rigor en aquesta frase, que tot el que és psicològic no es pot expressar amb rigor, és perquè el rigor l'entenen com un rigor mecànic i un rigor no contradictori. Aquí si busqueu per aquí darrere veureu que surt la paraula rigor. Doncs no la veus. Determinació. Aquí, mira, determinació. Ah, determinació. Que bé, amb això vaig anar amb tot sense moure. Bueno, doncs, hi ha un rigor per aquest camí, que és invers al rigor de la determinació. I va anar bé. Però vull dir, és tan sèrie i tan dura l'expressió poètica com l'expressió matemàtica. I segons com s'entengui, és molt més sèria, molt més important, molt més transcendental, molt més, però molt més. I la paraula poietés, que està posada aquí, està posada aquí a estètica, doncs poesia, posa poesia. Poietés en grec vol dir creador, aquí posa creació. Originalment poietés, perquè totes les cases de les paraules comencen sent naturals i acaben sent culturals. Comencen sent concretes i acaben sent abstractes. Comencen sent intuïtives i acaben sent racionals o conceptuals, potser sí. Doncs la paraula poietés originalment vol dir un artesà que feia coses, que se fabricava sabates o teixia tela, o... És a dir, un poietés era un creatiu de béns materials, no? I després, a poc a poc, es va anar elevant a la categoria aquesta que té. Que heu passat a moltes paraules, però l'estètica mateixa originalment volia dir sentit, sensibilitat dels sentits, veure o bufetejar o olorar, escoltar, i després aistetos en grec vol dir sentits, sensibilitat, i a poc va anar-se elevant a ser l'expressió de l'art, diguem-ne, la teoria de l'art, no? Doncs aquí també passa una cosa semblant a la poesia. Per què se li dona valor tan alt de creativitat, de creació? Perquè en realitat, quan nosaltres, si som equilibrats, quan hem dit una cosa, l'hem feta. Si no, no la diem. És a dir, es fan les coses dient-les. No. Tal dit, tal fet. Això diu així. I en canvi,
nosaltres diuen al revés, eh? Diuen quina distància hi ha entre el dia i el fer. Que sí? Però originalment els pobles primitius no deien el que era. I quan ho deien ho era. Facis la llum, i la llum va ser Déu. Facis la llum. Déu també fa així sempre, eh? Quan diu la cosa és que la té, la fa. Però això, diguem-ne, el nom surt automàticament quan s'està fent la cosa. És a dir, tu no fas sabates si no fas sabates. És a dir, no fas una sabata si no tens la idea de sabata. Per tant, doncs, la idea de sabata és la que permet fer la sabata. Si no, què faries? Estaries fent allà, remenant cuir o tal. Què faries? Estaries fent. És a dir, fixeu-vos la interdependència entre la paraula i la realitat, no? I podríem dir que, per exemple, l'abans de les ciències, senzillament és abans terminològic. Consisteix que en comptes de parlar de peixos, parles d'ictiosaurus, parles d'iguanodons, parles de salacis, parles de platodermis, tot això són paraules, que són paraules de peixos especials. No? Doncs, a mesura que vas avançant en la ciència dels peixos, van apareixent paraules, a mesura que vas distingint uns animals d'uns altres, van apareixent paraules. I quasi es podria dir que l'abans d'una ciència és l'abans de la seva terminologia. Avançar en una ciència vol dir tenir molta més terminologia que abans. Per tant, fixeu-vos que la paraula i la cosa no, estan creixent juntes. Però encara podríem dir més, que és més, ja més profund. Els científics, els verdaders científics no són científics, són poetes. És a dir, el que inventa una fórmula científica és un poeta, no és un científic. El científic és el que l'aplica, el que l'usa, el que l'argumenta, el que demostra, oi? Que partint d'uns principis, demostra que era fórmula, tot això és científic. Però l'inventava, l'introduïa una fórmula nova, el Pascal, que va inventar una, l'Arquímedes, que va inventar una, el Newton, que va inventar una, el Galileu, que va inventar una. Tot això són poetes, poetes de la ciència. Els enginyers, per exemple, doncs són poetes de l'acció, de la transformació, són artistes, són artistes. Quan enginya un enginy d'aquestes tan meravelloses que van, sigui un edifici, o sigui una màquina, o sigui el que sigui. I ara llavors encara més al fons, l'últim, al fons de tot, d'això d'aquí, és que el poeta crea el llenguatge. És a dir, crea la cosa amb la qual es creen les coses. M'explico, no? És a dir, el poeta és el que inventa llengua. Podríem dir això, la gent no se n'adona massa, però podríem dir quasi bé que cada poesia és una paraula que potser no està dita, com a paraula suelta, com a paraula així, esmorada. Però una poesia el que fa és dir-nos una realitat en paraules que no estava dita abans, perquè estava dita és un plàgic. No sé si m'explico, és a dir, la realitat és tan rica que permet anar creant poesia, que són paraules que descriuen una realitat que fins aleshores no es tenia en compte. De vegades en una poesia són diverses les realitats que se descobreixen, diguem-ne, que es creen. Però de vegades és una, i potser aquesta una doncs és el títol de la poesia. De vegades no consta el nom com a nom únic, sinó que és tota la poesia que diu una cosa nova, no? És un sentiment nou que diu alguna cosa que ens surt. Un sentit, sí, exacte. Doncs, pràcticament el creixement dels idiomes és obra de poesia. El que passa és que el poble senzill és molt poeta. I llavors de seguida creen coses, doncs, locucions, formes de dir, molt pròpies, a més que cada comarca té les seves, que de vegades dins d'una família també hi ha les pròpies, etc. Però van creant idioma, no? Avui dia, és a dir, en les fases, diguem-ne, clàssiques, tenen la mania de regular-ho tot, i aleshores doncs s'inventen acadèmies de la llengua, instituts lingüístics catalans i coses d'aquestes, i aleshores la llengua, si li ha fet l'esplendor de l'espanyol, és conservar que no variï massa perquè no surtin 300 llengües de cop d'una sola llengua, no? Però, per exemple, si hi hagués hagut una acadèmia de la llengua llatina en temps dels romans i la nota del mig, no hauria sortit el català. El català s'ha escapat, gràcies a que no hi havia control, que no hi havia determinació, que no hi havia, doncs, de mecànica lingüística. I la mecànica lingüística catalana, castellana, inclús es va parlar, inclús va ser un idioma de diplomàcia a tot el Mediterrani, etc., quan pràcticament no existia gramàtica. Curiós, això, eh? I
finalment doncs, el Pompeu Fabra, precedint d'alguns altres intents, no? Doncs va fer la gramàtica, el diccionari i tot això, no? I ha quedat. Però encara hi ha mil problemes que continuament tenen els estudiants catalans d'acceptar paraules noves, canviar-ne, etc. No? Perquè és una cosa vivent. Pertany al món subjectiu i vivent. Aquí amb això estem explicant el tema de la intenció. La intenció que és el tercer. Pertany al territori del subjectiu. Ja. No cal explicar-ho més això perquè ja està prou explicat. És a dir, ja, amb tot això que hem dit ara, oposició a l'objectiu, que és no contradictori, i el subjectiu és ser contradictori. És interessant aquesta noció, diguem-ne, de dir una cosa per una altra, en comptes d'una altra. Aquesta noció que, en el fons, és una paraula, però és tot l'art, que se'n diu també ficció, perquè fingeix una altra cosa que la que diu. Sí, quan que sigui una persona de teatre no es fixa en la persona, es fixa en el personatge. La persona està feta a partir del personatge. No ho treu que també s'hi fixin en la persona, sobretot si són parents seus que estan treballant allà. No? Però, diguem-ne, és la representació, és una cosa per una altra, sempre. I això doncs és subjectiu, és essència del subjecte. Quasi podríem dir que en el cas més extrem, en el cas del subjecte pur, el subjecte, doncs ja no hi ets tu, no hi ha l'altre, l'alteritat essencial o l'alteració essencial de la identitat, que la identitat és l'objecte. I per tant, doncs, l'essencial d'un subjecte és que no saps què hi ha, perquè està totalment alterat. I un dia et surt una cosa, un altre dia et surt una altra, un altre dia et surt una altra, perquè l'essència de la llibertat del subjecte, de la vida del subjecte. No? Ara, si la vida té regles i té coses, doncs ja llavors va, es tanca l'objecte, va fent idèntica llavors. I tots tenim aspectes d'una cosa i de l'altra. Jo no, crec, no dic que nosaltres només siguem subjectes, també som objectes. I claríssims. Esgotar la personalitat amb la part objectiva és un disbarat total. I sobretot de negar-la, que és el que se sol fer. Aquest fons buit, diguem-ne, totalment indeterminable. Bé, doncs, hi ha una tendència de culturitzar una persona, de crear-li una personalitat, una persona de personalitat, i li dona unes pautes i aquella persona que a vegades està més definida, més definida, I passa a la història aquella identitat. Aquella identitat, justament. Ara, fixa't una cosa, que això és una cosa misteriosa i paradoxal, perquè quan el Newton fa una fórmula, abans de fer-la no hi era, per tant ha substituït una cosa per una altra, és un acte d'art, és un acte de fèria. Però una vegada feta, allò ho determina. I tothom diu, mira la fórmula del Newton. És a dir que això ens passa amb tot, sempre. Quan una persona, per exemple, doncs, inventa una cosa, si la cosa és important, es congela. Es congela i es guarda la memòria, fa memòries per l'altra banda. Per la banda de l'objecte, de l'ètica i tot allò. No? És a dir, el que passa és que quan un subjecte és subjecte de veritat, fa coses constants i coses variables. Recordeu que parlàvem la llibertat, la necessitat i l'atzar. És a dir, la llibertat està equilibrada entre l'atzar i la necessitat. I quan fa una cosa sempre la mateixa, nova, però a partir d'un moment sempre la mateixa, això crea identitat. Però quan crea coses sorprenent sempre, això no crea identitat. Això crea sorpresa. I això és molt interessant. No, també la persona que va creant constantment sorpresa, també se li crea una identitat de persona sorprenent. Oh. Sí. Per això ja veus que és un joc de paraules, en veritat, però és una cosa de segon nivell ja. Això surti d'un nivell de la paraula sorpresa a un nivell superior, encara sorpresa de constant. I es pot fer, però no deixa de ser, a primer nivell no deixa de ser una cosa inclassificable. El que passa és que a la inclassificació li hem posat una paraula, per sorpresa o inclassificació. Però és una paraula negativa, no? No dir res. No dir res que es pugui dir, segur. Entens o no? És diferent. Determinar que no es pot determinar. Sí, però vull dir, és una mica una paradoxa i és una cosa de segon nivell que mirarà la mateixa paraula en el primer nivell. És diferent el perseguir. És a dir, la portar la contra. Si una persona porta sistemàticament la contra, sí que està tornant a objectivar-se i identificar-se. Perquè només cal que tu li diguis el contrari del que vols perquè vas a tu. Per tant, saps el que fa. És bona aquesta. I això és típic d'adolescents.
i l'adolescent que es vol desidentificar del seu pare vol ser un altre que fill de, alterar-se la seva relació amb el pare, moltes vegades es pensa que ho fa portant la contra, sistemàticament, i no, portant la contra sistemàticament no es desemparella del seu pare. L'Ortega sempre deia aquella frase famosa, una de les formes de seguir és perseguir. Ara, el que dèiem abans no és diferent, no és atzar, no saps què serà. De tota manera, mira, amb un grau més amunt és sorpresa i per això també nosaltres posem la paraula subjecte, és una paraula aquella i no una altra, no? És el mateix, posar subjecte. És la subjectiva, molt subjectiva. Sí, és el mateix. Però des d'un punt de vista científic no te'n pots fiar. I des d'un punt de vista de poder tampoc. Per això el poder nega la subjectivitat. Perquè el poder necessita saber com controlar les persones. I això només ho poden saber, no ho poden fer si la persona està molt identificada amb alguna cosa. Llavors agafen aquella cosa, la persona va seguint la pastanaga. No? I quan la persona no té pastanaga, no hi ha manera de controlar-la. Per això està tancat, per seguir. No? I això ho fan sense ni adonar-se, no? A la gent poderosa, etc. A les famílies, a vegades una persona més possessiva que les altres, o més mandona que les altres, no? Doncs aquella persona sempre exigeix ordre, sempre exigeix constants, perquè és l'única manera que té de tenir els altres atrapats, no? I això igual ja ho hem parlat altres vegades, quan parlàvem, quan vam parlar del subjecte. Bueno, una altra qüestió que ens hem deixat aquí és la paraula aparença. La paraula aparença, que és fenomènica, aquesta, per tant, el món fenomènic no el món noumènic. Aquí ens el trobarem, el món noumènic. Doncs aquesta és d'aparador. És un terme d'aparador, apareixen, expressió cap a fora, que es vegi, que se sàpiga, que es digui, que es concreti, que es comparteix, que s'estructuri, etc., que és parcial, no? No sé com ho diu aquí, a veure com ho diu aquí, aquesta gràcia abstracta, en comptes de part, és aquesta, la paraula aquesta, és una forma de parlar de parcialitat, El món noumènic és totalitari, és un englobador, i aquest és subdividor, és aquesta gràcia i no una altra, la que és el que sigui. Doncs aquest tema d'aparença. La paraula bellesa ja ho diu, la paraula bellesa és una cosa per ser contemplada, per ser vista, per ser admirada, mirada i admirada. I per últim, evolutiva, ja veurem després, que ja per aquí s'apunta, ens veurem l'altre dia, la glòria és la corresponent estètica, que és involutiva, que és plàsmica. La diferència entre glòria i bellesa. És interessant, la denúncia de glòria és una noció temptadora, que avui dia quasi no es té en compte. No es té en compte, diguem-ne, d'una manera explícita, perquè totes les categories que són importants, totes les campiades que ens semblen que són importants, hi són, a la vida hi són, el que passa que hi ha civilitzacions que les tenen amagades, però això es rebrota per tot arreu. Aquell va ser l'11 de setembre de 1977, va ser un fenomen gloriós. Oi que es diu això? Va ser gloriós. 1 milió de persones al carrer, era gloriós. O, per exemple, la manifestació de Madrid de la hidrològica, del pla hidrològic, no? Va ser gloriós. Altres diuen que no, que era som home. Però vaja, doncs la paraula gloriós es diu, en un dia gloriós, 3 gols del Barça, no? Sí. Doncs què volem dir quan hi ha gloriós? Pensem, però ara no és el moment. Però veiem, seria la involutiva, la glòria seria la involutiva i l'altra seria l'evolutiva. L'evolutiva vol dir que està desplegada, l'involutiva vol dir que està com una llavor, que comprimida. La glòria és una cosa que surt de dintre i prou, que és nuclear. La glòria, en canvi, la bellesa és una cosa que esclata, que ocupa tot, que manifesta. Doncs el contradictori és apeiron, aquest apeiron. Però aquí, home, aquí a tota aquesta descripció que us he fet, només he parlat de la pujada, del coneixement. Però a la pissarra gairebé només hi ha paraules de baixada, d'acció i d'acció social, a més. Que això és una cosa que té molts efectes, És a dir, aquestes paraules que hi ha aquí posades tenen molts efectes perquè les línies grogues, aquelles que venen fent així, són en realitat està descrivint una realitat molt a prop de món, que és l'etapa de la societat. En canvi, li posem coses a tot el que més. I
continuem de parlar, a veure què passa amb un àtom, què passa amb una molècula, què passa amb una cèl·lula, i no acabaríem mai, és una cosa llarga. I quan és l'hora de parlar d'aquestes coses, llavors s'ha de distingir més bé. Nosaltres ara ho veiem d'una manera inevitable. No? Però podríem dir, per exemple, que els cervells, l'autoritat, allò que va resoldre de tot, això de la presidència representativa, doncs, és el nostre cervell en el cos, per exemple, no? I sempre hi ha una espècie d'òrgan doncs, que té concentrada tota la representació. Nosaltres normalment, quan ens parlem a nosaltres, no ens parlem de peu a peu, sinó de cara a cara. És a dir que dintre de la manifestació aquesta, doncs, el cos és la cara. I tant que els occidentals ens hem inventat aquestes històries per amagar tot el que més a sota, eh? Perquè només es veien les cares. Per concentrar-nos així, tot el que està com una pèndica així. Els romans ho posaven de costat, nosaltres ho posem per amagar sota, i els en canvi així, els japonesos el tenen ben posadet allà, asseguts a terra. I va, doncs és curiós tot això. Doncs deixem això. Bueno, però, aleshores, dit això de baixar i en plan humanista o social, doncs la bellesa és el poder legislatiu. I per què? No poder legislatiu. Fixeu-vos que quan parlàvem de coneixement dèiem que el Newton, que és un senyor que legisla sobre la física, no? És un poeta. I per tant està en el territori de la bellesa. Doncs, qui legisla sobre la societat, doncs està a la bellesa, està fent un acte artístic de creació d'una societat nova quan legisla. És a dir, no necessàriament la societat està canviant sempre. I hi ha una mania que el Parlament de Catalunya, si no fa 30 lleis cada legislatura, 300, no sé quantes, li diuen que està badant, que està perdent el contacte amb la societat, i no sé quant. I no és veritat això. L'ideal seria que en fessin poques lleis. A més, no necessàriament les lleis les ha de fer el Parlament. Els jutges també poden fer lleis, i les fan, el que se'n diu jurisprudència, no? Que una sentència és com si fos una llei, és un avís a la societat que allò ja està decidit, que per tant en casos similars allò ja val. Sentar jurisprudència. Això mateix, sentar jurisprudència, jurisprudència, exacte. Però, doncs, és important el fet de veure la creació de lleis com un acte d'art, com un acte creatiu. I fixeu-vos que la paraula art està posada al nivell baix, a l'equador. L'art està a l'equador. Està posada aquí. A la línia divisòria. A la línia divisòria, art, art i art. I en canvi nosaltres estem movent una mica més amunt, estem movent-nos amb bellesa. Fixeu-vos que això és una qüestió, jo dic art, el fet atòmic vull dir, el fet únic de crear. Sigui fer una poesia, sigui fer una pintura, sigui el que sigui, no? Això seria art. Però què és el que hi ha més amunt, que és el que estem parlant avui? Que l'art queda com una espècie de límit. Estem parlant de la creació interior. De la creació dintre, la fantasia o exterior, un senyor que comença a fer esbossos, molts artistes fan esborranys, i després de molts, inclús aquests esborranys després es venen i tenen un valor extraordinari, no? La Guernica, hi ha una quantitat de quadres que van fer, el Picasso va fer la Guernica, impressionants, i etc. Esborranys també de poesia, suposo que teniu. Després d'estripe. Doncs no sé si s'ha de fer. Una vegada jo estava per aquí i va venir un americà i anava recorrent el país demanant tots els esborranys de coses una mica importants. I se'ls aportava als Estats Units i allà tenia una càtedra dedicada a profunditzar el procés psicològic d'invenció. I estudiava les diferents esborranys i anava veient com anava canviant. I diu, què li passa a aquest senyor perquè ara canvia de ser per això? Ara canvia de ser per això. De la interpretació a la determinació. Exacte. Una mica del plasma amb el que s'ha fet un procés evolutiu. Sí, sí. Exacte. Doncs, quan has parlat de les lleis, que no necessàriament les ha de fer el Parlament, que els jutges també, i també un altre element o grup que fa lleis, és la manifestació. La manifestació? Tu vols una manifestació de gent? Ah, sí. Però això és la forma més lleixa d'una altra cosa, que és que la realitat de lleis les hauria de fer el poble. És a dir,
el poder radical de Pallés del Propol. Puja aquí a través d'assemblea, a través de que pots assemblea, en partits polítics, en voluntat pública, tot això, això va, va pujant, que hauria de quedar. I una de les formes és aquesta. Això no ho hem posat, no sé si ho vam posar o no, quan vam parlar de psíquica, sí que ho vam posar. A la punta de baix de tot posava força popular, penso. I una mica més amunt posava moviments populars. I què posava? Posava no, moviments populars. No ho saps veure. Força popular, acció popular, acció popular, desig popular, propostes públiques. I el moviment, moviment, moviment. Moviment popular. Ah, l'has trobat, eh? Sentiment. Exacte, sentiment, moviment popular. És la manifestació. I la manifestació és una forma de moviment popular. Hi ha moviments populars més, més puntuals que una manifestació, hi ha d'altres que són moviments que continuen temps i temps. No? Que passa que també són d'aquelles coses que no els agrada gaire el poder. Tot ho fa de dalt a baix, el poble va rebent lleis com una pluja contínua, oi? És un laberint viure, perquè cada vegada hi ha més lleis, més complicat tot. Bueno. No valen de res perquè quan vas a un judici, el que diu aquell jutge segons l'humor que té, que fa 10 judicis en un dematí, el que fa el dematí, el que fa la tarda, pot dir el que vulgui. Depèn, hi ha judges, i no domina ningú. Si hi ha jutges bons i jutges dolents, hi ha lleis bones i lleis dolentes. Sí, però el jutge, quin jutge si ho ha fet bé o malament? Jo no veig que quan han fet oracions els hi posin normes. Apel·len la gent. El jutge és la persona més normada que hi ha. El jutge. Mare de Déu. Primer, que té d'obeir les lleis. Ell té de fer que s'apliquin les lleis. Això primer. I segon, que hi ha totes les lleis de règim jurídic, que és la de procediments de, judicials, que són complicadíssimes i que si se la salta una ja no val. Doncs pot dir un disbarat, perquè el disbarat que diu sent un precedent. Bueno, és el que diu, ha sentat un precedent. Però tu no has dit mai cap disbarat, tu? Ah, no? No has dit mai cap disbarat, tu? Jo sí, però a mi m'ho rectifiquen ràpid, amb els disbarats. Depèn, depèn, depèn de qui sigui. Si tens un gos, ho pot rectificar i s'ha d'aguantar. Ah, molt ben dit, molt, molt, ja està, està tot aspecte. Bé, doncs, estàvem dient que, diríem, això es refereix al lloc on es creen les lleis, no? I aleshores, a nivell social, és el laboratori, la bellesa, és el laboratori de la creació de models socials abstractes, que després a través de l'art es faran concrets. Es realitzaran, no? Però que doncs, aquí hi ha una labor abstracta. Aquesta labor abstracta no és mecànica, sinó que és poètica. Hauria de ser. I els representants del Parlament haurien de ser poetes. No poetes de la literatura, sinó poetes de la societat. No? Poetes de les formes d'organització social. Jo crec que la forma d'organització social de les persones humanes pot ser tan variada com és variada l'organització dels dels animals o dels vegetals. Hi ha 100.000 de formes i totes funcionen d'espècies diferents, no? d'estructures diferents. Igual com hi ha estructures diferents d'espècies, podrien haver-hi estructures diferents de societats molt variades. I tenim una certa tendència a buscar la bona, com si n'hi hagués una que fos la bona. I llavors doncs fem una espècie d'esquema i se la copia a tothom. Sobretot quan desapareixen enemics que defensen una altra. Permet culturitzar una cosa que sí, que no la tinc molt clara. Llavors, la visió de la categoria bellesa, la nota que hi predomina en el concepte del nostre sistema, seria la creativitat, una mica allò que diu la imaginació, el poder. Sí, sí, no? Sí, sí, sí. O sigui, l'acte creacional o la tendència creacional seria la bellesa social. Això és veritat. Aleshores, el concepte més artístic de bellesa, que esclar que es basa en una creació, però que al mateix temps doncs, busca formes d'harmonia, diguem-ne d'estètica, que siguin plaents a la vista, a l'oïda, a tot això. Ja ho sé que es basa tot en, sempre en una creació. Però, al mateix temps cerca unes equivalències d'harmonia, de benestar, de... I llavors, això podem identificar-ho també dins del terme bellesa, tal com està programat, o va per una altra que t'estica. Una de les coses que ja veurem ara, que estan més a prop, és, a veure, som aquí, segurament ho tinc, és estètica, art, psíquica. Sí.
És a dir, tot això que dius tu, que doni felicitat, que doni plaer, tot això és psíquica. Sí. I la bellesa és l'expressió de la psíquica. L'expressió vol dir que l'expressa i que la remou, igual com la lògica expressa la naturalesa i la fa tecnologia, és a dir, la remou. És a dir, crea situacions psicològiques noves, de resultes de la invenció de la bellesa. Com Picasso, Picasso va fer, és a dir, unes normes. És a dir, hi ha gent que fa poesies pujant de sentiments. I llavors fa poesia. Però moltes vegades aquesta persona, inclús quan ha arrencat de sentiment, quan ha arribat a dalt, quan ha arribat a la inspiració i a la fantasia i tot això, descobreix coses noves que al baixar remouen sentiments nous o situacions noves, interiors. No? Això de cara a l'interior. Ara, a més, de cara a el que està al front, el que està aquí al front, a veure, com aquí, per exemple, doncs tens bellesa i estètica mirant cap aquí, en comptes de mirar cap a baix, en comptes de relacionar-se amb el tetraedre de baix, es relaciona amb el tetraedre de davant, d'aquest d'aquí. Aleshores, és les regles. És a dir, no es creen el buit, es remenen identitats ja preexistents. És a dir, que quan el Newton va inventar la llei de la gravetat, tenia ja les lleis de Kepler, tenia les lleis de Galileu, tenia tota una sèrie de coses, i amb aquelles lleis ell va muntar la llei nova. S'ha dit d'una altra manera, quan es fa, no solament es remouen sentiments, sinó que es remouen regles. No? I llavors s'estudien aquelles regles i remenaven el que feu vosaltres d'investigació poètica. És a dir, remeneu formes existents i les canvieu, les milloreu, les adapteu, les renoveu, etc. I de més, amb això aconseguiu efectes nous a sobre la psicologia. No sé si et contesto. Sí, sí. Perquè la psicologia, la psiquis, relacionada amb la bellesa, la psiquis més aviat està en el pla de l'estètica. En canvi, el pla de la bellesa és més en el món de la comunitat. Sí. Perquè seria la psiquis col·lectiva mundana, mundana i la bellesa seria l'estètica mundana. Això. I si vols tu acabar-ho de reblar, oi? Com que has atacat cap avall i cap aquí, llavors et queda aquesta, que és la tècnica, no? Que et queda que ve atacada per tot arreu, des de l'estètica, oi? Vas fent així i agafes la tècnica. I això, el dir tècnica, no em refereixo a la tècnica, diguem-ne, poètica, que aquesta és més aviat és abstracta, perquè és un número. No, també hi ha tècnica, que sí. Hi ha el metre, hi ha tot això. Sí. El metre està a la línia justa, la mètrica està aquí, que la funció i la ciència posava la mètrica. Limita en el concret. Però avui, el que vull dir jo, també, en poesia també, evidentment, però es veu més bé, per exemple, en pintura i en coses que són més materials. Entens que crea una obra tècnica, és a dir, física, una obra física, no? Però evidentment que també ho és la poesia i les lleis, tot plegat tot això. Tot. I, per exemple, l'educació, el que treballa sobre les persones, no? Els nens, etc. Una forma de modernitzar l'estètica, perquè l'estètica, la bellesa és així que muntada. No és, en certa manera, acostar-me també una mica cap a l'objectiu, que vol dir que la bellesa per una comunitat pot ser uns patrons. En canvi, passa una moda i llavors aquests patrons canvien en virtut, primer, d'una funció estètica personal o comunitària, però que després queda estipulada que diamant de l'època la bellesa era considerada aquestes coses. No, se'n diuen estils, això. Estils. L'estil és una forma de posar una mica d'ordre al gran desordre que va. És una de les formes de posar ordre. T'acostes cap a l'objectiu. I això ja en dic esteticologia. És a dir, estudiar l'estètica i trobar-li certes lleis constants, per exemple, quan es va descobrir el cos humà dels grecs, això es usava part del cos, i que això d'aquí, que demanir tant com no sé què, això d'aquí, o que el Partenon ha de tenir tal proporció, Totes aquestes coses i altres més amples, com els estils, que són bastant difícils de definir, però que es defineixen. Oi? Tot això, diguem-ne, és intentar posar una mica d'ordre en el desordre. I està molt bé, d'acord, està molt bé. El que jo trobo falta bastant són crítics d'art des de l'art. I normalment sempre des de la història, des de... Exacte. Des de patrons, des d'alguns patrons, per exemple. Sí. O si no, el que fan els crítics més bons és descobrir patrons on encara no s'havien descobert. Per exemple, estudien que si les menines del Velázquez i van trobant tal, que hi ha un triangle ocult, que és de la regla d'or, aquella de la proporció daurada, i aquí hi ha no sé què i tal, no? I van descobrint coses que moltes vegades ni el mateix artista les sap, com,
L'Eixer, no sé si coneixeu aquest Eixer famós, que és un gran dibuixant que fa unes meravelles, ben mort, és holandès. Doncs a darrere seu, tota una generació de matemàtics han descobert teoremes nous gràcies als dibuixos de l'Eixer. I ells no ho sabien, I els tenim aquí, els interessos tenim aquí tot això. Tenim els dibuixos de l'Eixer i tenim els matemàtics aquests que han descobert tot. Això forma part de la gràcia. Sí, sí. Sí, és la gràcia, però mira, sí. Perquè la gent es pensa que l'obra artística, sigui la que sigui, no té llei, i sí que té llei. El que passa és que té la seva llei que s'ha de descobrir. Jo tenia un amic meu que era crític d'art, en aquest sentit crític, que no sé si algú el coneix, o Silvio Fernández, i aquest deia, l'art és la matemàtica inconscient. És fina. Bueno, això vull dir les relacions que hi ha entre unes coses i altres, i veiem que han estat totes lligades i treballades, però són diferents, són diferents, però estan molt dependents unes de les altres, molt interdependents, com segur. Bueno, doncs, aleshores, per acabar aquesta cosa de presentació, esclar, jo el que estem aquí postulant és una cosa que entra dins de plans de gent que estem aquí dintre, que tenim molts plans socials i tal, i que tenim un senyor que jo el cito molt, que ho fixa l'or, i ell defensa que els parlaments haurien de ser molt diferents de com són ara. Que ara els parlaments són dissimuladament procuradors en cortes del temps del rang. I sembla que no, i ho són, encara ara. És a dir, encara hi ha molta dependència de l'executiu, és a dir, la legislatura no és independent de l'executiu. Això jo ho vaig dir per ràdio el divendres passat, sí. Perquè se'n recordeu que el Pujol va perdre 4 votacions en un dia, sí. I llavors tothom esquerra escandalitzat i dir que era un desastre que no governava, dir no, ara és la primera vegada que tenim democràcia. Jo deia, el que passa, fixeu-vos els canvis, uns quants canvis perquè entengueu la cosa, no? Primer de tot, l'Agustí Saló diu, el Parlament, quan més partits millor, més partits vol dir que representin més la varietat del que hi ha a sota de la societat. Partits estan aquí sota, el veus, partits? Partits polítics. Sí, partits polítics, la mania que hi ha, n'hi hagin pocs, perquè si no el país és ingovernable, això és fals. El que volen és tenir una dictadura incoberta, quan diuen això. Per tant, fora la llei de Font. La llei de Font és per evitar que hi hagi partits petits. Està afegida a la llei electoral, i els partits petits que no arriben al 3% els roben els vots i els regalen els que en tenen menys. O sigui que tu acabes votant el que vols. A més, proporcionalment, qui té més hi donen més, qui té menys hi donen menys. O sigui que això és la llei de Font. Bueno, us la veuen passar, amb tu no, perquè no havies encara votat, oi? Però tota la gent que va votar, doncs mira, com passar. Jo tinc una llista com a mínim de 500 coses per recriminar com estan les coses d'avui. I algun dia tinc de fer un llibre explicant tot això. Serà divertit. Allò és un exemple d'això. Bé, total que en el Parlament diuen que és un guirigat. En un Parlament que hi ha molts partits, un guirigat, no hi ha majories, i quan hi ha majories no seria mai res. Mentira. Fixeu-vos, Això que us diria és molt gros. La idea de l'Agustí és que l'executiu, és a dir, el govern, s'ha de votar per separat del Parlament, cosa que la fan als Estats Units. I a França també, almenys el president de la República actualment està per separat. Però amb una condició, que els senyors que es posen en llista per sortir han de donar-se de baixa dels partits, respectius si és que són d'algun partit. Perquè l'executiu no ha de tenir cap partit ni cap partidisme. És una màquina d'oei, recordeu? Quan parlàvem de determinació. Recordeu que parlàvem de determinació que dèiem que l'executiu s'havia de limitar a executar les lleis i prou? Com un científic que és tècnic, científic, doncs aplica les lleis. Els laboratoris de química, oi, que hi ha molts de medicina i això, el que han de fer és dir el 0,33% exacte, i saps la punyeta, i si tenen aquí tenen el mort, se l'automàtic, no? O sigui que està ben separat de l'altre. Llavors, l'executiu s'hi va directament. I l'executiu obeeix les lleis que fa el Parlament, però ell no fa lleis. I avui dia és al revés. Des de la Revolució Francesa hi ha una cultura política, que jo la diria cultura política, en la qual un govern que presenta una llei al Parlament i li tomba, aquest govern ha de dimitir, perquè fa caçar. Això surt continuament als diaris. Primer, no ha de presentar cap llei, per tant no hauríem de tombar res. Això per començar. Per tant, no és cap fracàs, això. Que faci el que determina el Parlament i punt, i ells no tinguin res. I ara el que hi ha, el sistema de majories, resulta que en el govern manen els que tenen la majoria del Parlament. Per tant, què és una dictadura? Manar per decrets llei, és a dir, saltar-se al Parlament. El govern vol una cosa. Diu, jo, per exemple, m'agradaria regular tots els nens de 10 anys.
Bueno, mira, com que ells tenen majoria en el Parlament, fan una llei conforme els nens de 10 anys se'ls han de degullar i els degullen segons la llei. Estat de dret, diuen. No sé si no treu el circuit d'aquest. És terrible. Per tant, el govern no fa lleis i es limita a complir les lleis que manen al Parlament. Llavors, el Parlament, molts partits, els que hi hagi, no com ara, per exemple, als Estats Units, que és una comèdia, que dos partits són els mateixos, i ara a Espanya també està passant igual, van eliminar l'OCDE, que era el tercer en discòrdia, i ja només queden PPs i PSOEs. PPs i PSOEs. I ara s'ha de triar un dels dos tants de grau com si no. Bueno, llavors això és antidemocràtic perquè un dels tests de la democràcia és que les minories puguin algun dia arribar a ser majories. I aquí no hi ha manera, perquè abans que siguis ja t'han tret els vots, tant els diners només són pels que guanyen, els que perden no tenen diners, i per tant serem trampa fins aquí en maïnes ja poden presentar-se, des de cap tot una cosa. Llavors, com es fa una majoria? Ah, però es fa com es va fer aquest dia. Aquest dia va ser genial. Van haver-hi tres majories d'una classe i una majoria d'una altra. Però molt bé. Van ser socialistes, comunistes i Convergència, van votar una cosa, que va ser contra la llei Roja. Per tant, la majoria del Parlament no vol que la llei... És claríssim, i no necessita que sigui majoria un partit, que sigui la majoria de 15 partits, o del 17, i unes vegades per les més grosses en uns, per altres coses en altres. I no hi ha cap problema de governabilitat. I les altres... Si sí, les Terres de l'Ebre tinguessin una atenció especial, una autoritat especial. Que deia la criptobegueria, la primera begueria que tenim a Catalunya. Ha sortit sense voler. És genial. És a dir, va ser un dia perfecte. Perfecte. Va anar perfectament bé. I per què? Perquè no té majoria. Per tant, quan hi ha democràcia en un país? Quan té majoria el partit que mana. Com a mínim això. I a més li trauria ell tenir res a veure amb els partits polítics. Que seria més clar. Però de fet les empreses empleats d'una empresa no són de partit polític. Allà dins de l'empresa oficialment es va a treballar, es va a executar, exacte, el que vol l'empresa, independentment de que tu siguis de grans de guerra, encara que això és... No, però això sembla, és d'aquest tipus de cosa. No? A la Constitució diu que tot el que és determinat, tot el que és objectiu, és un camp de concentració. I ha de ser un camp de concentració duríssim i no es pot girar ni cap a la dreta ni cap a l'esquerra, ni els punts just del que ens mana. Ara és un cas d'acció amb les portes obertes, que qui vol dedicar-se a una altra cosa que la faci, però qui entra allà de jugar amb aquest joc. No es pot fer tramvies de jugar al ping-pong. La guitarra toca el seu i el més centrat. Bé, doncs, i fixeu-vos això, que l'esquerra vol molt parlamentarisme i la dreta vol govern forts. I això que estic dient jo és de les dues coses, govern forts i parlamentarisme, les dues coses. Però cada cosa el seu. Per tant, és una síntesi, una tercera via entre aquestes dues coses com moltes altres. Doncs, aleshores, la segona cosa és convèncer els pares de la pàtria, els representants de la gent, doncs que són artistes i que han de crear, i que és un partit, un laboratori per crear un model de societat. Ja està molt bé que n'hi hagi de partits tota la vida, podrien haver fet tota la història, perquè sempre hi haurà que inventar una cosa nova i que presentarà un model nou, això és la creativitat, que està molt bé. Quants més n'hi hagi, més propostes n'hi hagi, millor, i que competeixin entre elles, a veure qui guanya, exacte, en el mercat aquest que posa aquí, a l'Àgora, o el que sigui allà al davant, al públic, al costat, ja va, no sé què, com diu això, home. Bueno, sí, al davant públic, això, al davant públic. Doncs, allà al davant, el que els partits aporten, i si aneu mirant aquestes coses que va posant, doncs totes són coses que aporten això. També seria una altra cosa, que aquesta és lateral, però vaja, lateral en l'esquema, no és lateral, és central, però en aquest esquema queda una mica lateral, que és la relació de partits polítics amb una alta política, amb la política de govern i de legislació, i la participació amb el poble. Els partits polítics actualment són representants del poder en el poble, perquè el poble faci el que el poder vol, perquè el que volen és el poder. Una vegada que instal·les el poder, el poble fa el que ells volen per instal·lar el poder. I els partits polítics, si fossin democràtics, ni això al revés. És a dir, la gent de partits tenia gent molt compromesa en els seus barris, en els seus municipis, en les seves comarques, que vetllés per el que vol la comarca, el que vol el barri i el municipi, perquè es faci a dalt i fa gent d'ells que siguin conforme a les necessitats dels sentiments del poble. Com un poeta fa coses que sap que ressonaran al poble. Suposa que un poeta que no té en compte el poble, però no és un poeta. Un poeta que escriu en el buit i que no sap què sent la gent, no és un poeta. Em sembla a mi, vaja.
qui hauria de discutir això, perquè hi ha el poeta social, de caire social, no, però després hi ha el poeta individual, molt individual. Però individual va, però són individual. No, no, jo no, no parlava de social, ara parlava d'individual, és a dir, o els poetes corrents s'adrecen a individus sueltos, i no van a arreglar la societat, van a emocionar la persona individual. Però procura emocionar la persona individual. És la diferència, per exemple, d'un treball poètic a un allò diari personal. O diari personal. Exacte. És per un mateix. És per un mateix. Encara que quan dubtes quan escrivim estem pensant en rellegiran, però vaja. Bueno, és una intenció oculta, no? Sí. Però sobre el paper no. Sí, sí, doncs això és el que volia dir. Sí. És el que volia dir. Bueno, aleshores, doncs, només així com a nota, perquè veieu que en la història han passat coses, no? Precisament quan la Revolució Francesa, els alemanys més experts estaven molt vigilant i la majoria d'ells, els més experts, estaven a favor de la Revolució Francesa, per exemple, Beethoven. Es va emocionar moltíssim el cant. Es va aixecar un dematí, va anar al quiosco, ell sempre feia el mateix, un home supermetàl·lic, que estava a Königsberg, que estava a la banda de la Rússia Oriental, avui dia està des de Rússia, bueno, de Polònia i tal, bueno. Doncs, s'aixecava, esmorzava, i caminant anava a peu a la universitat. El camí, doncs, comprava el diari, l'anava llegint, i anava a l'universitat, i la classe, i tot normal. I aquell dia ho feia el mateix, i llavors els diaris posaven que havia esclatat una revolució francesa. I l'home contentíssim per arribar a la classe, ho explicar, i tal. I aquesta gent alemanya més desperta, doncs, ho vigilava molt. I aleshores, al cap de poc, això va ser l'any 1789, el 1790 em pensa ja va començar el terror a França. I van començar a matar gent, es van tenir d'inventar una màquina de matar de pressa perquè no tenien prou temps per matar tanta gent que volien matar. Sí. Van donar una eina per matar científica, no? I bueno, mataven molt bé, gràcies a Déu. Sí, ràpid i bé. I llavors es costa molt matar. Està la naturalesa el que vam protegir, això. I aleshores, doncs, els alemanys es va esborronar. I de seguida va sortir gent que van protestar o que van dir coses. I un dels més significats va ser el Schiller. No sé si s'ha sentit parlar del Schiller. El Schiller és un gran novel·lista, un gran teatre, un home de teatre, un poeta, un gran poeta, l'alt de l'alegria, l'alt de la joia de l'himne d'Europa, és d'ell. La música és del Beethoven i la lletra és d'ell. I bueno, és un senyor que ha fet sobretot obres de teatre famosíssimes. I era del començament del romanticisme, és del preromanticisme, un moviment que es deia Sturm und Drang, que vol dir tempestat i empenta. Empenta, això mateix. Doncs que va introduir el romanticisme de fet a Alemanya, no? I a més, la gent no ho sap, però era filòsof. Ell estava, era molt amic d'un Fichte, que era un deixeble del Kant, i era molt, tenia molt en Kant, sabe? I juntament amb un altre també famós, que no se sap que és filòsof i ho és molt, que és el Hölderlin, és poeta, un gran poeta, que a més va tornar boig. Doncs aquests tenen textos filosòfics molt interessants. I el Schiller té una obra que es diu Cartes sobre l'educació estètica de l'home, que la va adreçada a un príncep d'aquí, que seria Bernat, i allà explica que una revolució que no té l'element estètic, una revolució social, que no té la dimensió estètica, és fallida. I que la revolució francesa fallava per això. Llavors ells, com que tots estaven amb el Kant i amb Hegel, i Hegel deia que la perfecció de la societat era l'Estat, doncs ell deia que s'ha fet una antinòmia entre Estat i societat. S'ha trencat. L'Estat, diguem-ne, és, ell el veia com el que nosaltres en diem aquí, la determinació, l'executiu. I la societat era la psíquica comunitària, la comunitat. No? I aquestes dues coses s'han trencat. I elèctricament havien d'anar juntes i s'han trencat. I l'única forma d'unir-les és amb l'art, deia ell. I llavors, si no introduïm l'art en la societat, es trenca tot. I és un moviment que ell és el més significatiu, que 25 cartes parlant d'això, de la reunificació de la sort de la comunitat humana trencada. I és molt interessant. Jo a la universitat, quan vaig estudiar filosofia, vaig fer un curs d'això, sobre aquestes cartes, només vaig fer un curs, molt mal. Doncs el Hölderlin, doncs, entusiasmat per això, també va prometre que faria una altra manera, que ara encara no hagués sentit, però al final no la va fer perquè va tornar boig. I el Goethe, que és un altre famós d'aquest temps, va morir 1831, enmig del romanticisme, ja, però ell també ve de més enrere, el romanticisme, doncs el Goethe no aplica només a la societat, sinó que ho aplica tot. I és un senyor que la gent no ho sap, però que després de la joventut, que va escriure el Faust famós,
no? Després va dedicar moltes altres coses, a la diplomàcia, va dedicar a la ciència, i va descobrir una teoria dels colors diferent de la famosa del Newton. El Newton també té una teoria dels colors. I ell va inventar una de nova, diferent. I qui diu això diu altres coses. Va estudiar era contrari a la màquina del tren, perquè deia que m'aixecava massa. La realitat la m'aixecava massa. És a dir, que una ciència, deia ell, que no té art, igual com una societat que no té art, una ciència que no té art és una ciència bona. I una ciència que mata. I és molt dur, això, és molt dur. I a més anava fent propaganda d'això, i com que era un home que tenia un gran prestigi, tothom el seguia, es va generar tot un moviment a Alemanya a principis del segle XIX, contrari a la ciència oficial de la il·lustració, típica de la il·lustració francesa. Diu que no es pot separar la macrofísica de la microfísica, sinó que hi ha tot de lligams entre elles, el subjecte de l'objecte, per exemple. Fa tot un estudi, i ell no diu que l'art és el principal, no diu que l'art és necessari, perquè el principal és tot. I és globalista, una espècie de globalista. I això, doncs, com que era un home que era molt propagandista i molt proselitista, i no el volien escoltar perquè estava la pressió, perquè el Kant havia posat el Newton a l'hora. El Kant, doncs, ve a dir que l'única cosa segura és la ciència. I llavors aquest va contra això, no? Llavors anava pel balneari, això el dient tot tothom, explicant-ho, i ens havíem fet com una campanya molt gràcia, va sortir tot una colla de derivats d'ell, de deixebles i de moviments, diríem, nous que sortien amb aquestes idees, que van córrer molt, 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 i arribat avui dia, i els últims hereus d'això són els verds alemanys, els grunen. Però en el seu temps, on va més quallar més va ser la medicina. A la medicina és alternativa. Sí. A Alemanya és una cosa. I el seu metge principal, que estava tot bé convençut d'aquestes idees, és el que va inspirar el Hahnemann en la homeopatia, per exemple, que és una medicina alternativa i que és una medicina que és holística, que no és analítica, etc. Que també doncs, deia que la part del tot es poden separar, etc. I tot coses d'aquestes. Però ha estat demostrat que la homeopatia no cura tot i gairebé res. Com? Que la homeopatia no cura. Fa 25 anys. Tota la meva família, no fem res més. Pues quina sort, perquè la meva família la van provar i no els hi va servir de res. Sí, però de l'altre també passa. Ah, també. És que l'homeopatia no la pots provar, o la fas o no la fas. Bueno, sí. És que és un concepte diferent. Un dia li demanarem a Joan Parés, que està acabant l'homeopatia ara com a metge, que ens expliqui una mica la seva situació avui, de com es veu això, per exemple. Potser avui està millor organitzada. 50 anys enrere. Però l'homeopatia només la poden fer metges, no? Sí, metges. Han de ser gent de carrera, fet el que han basat en la medicina. Ja hi ha de tot, ja. Es pot fer l'homeopatia, la permeten, si s'ha de ser metge? Sí, normalment no hi ha permís que es posa l'homeopatia al carrer. Ah, és una de les medicines aquestes alternatives. Cal fer una licència fiscal i ja està. Això et permet fer el que vulguis. Doncs, no només això, per exemple, el Gaudí era deixeble d'un alemany deixeble del Goethe, que es deia Kneipp. Kneipp, no sé si heu vist a Sant Tiberi, aquestes cases. Sí, és veritat. Productes Kneipp. Sí, a casa meva hi havia coses d'aquestes. Jo era petit i me'n recordo. Doncs bueno, hi ha molta cosa d'aquesta. El que passa és que això, aquesta espècie de resistència que tu has demostrat ara en la teva intervenció, a Alemanya va ser terrible, però hi ha una guerra entre els newtonians i els goethians. Hi ha una guerra que va durar des del 1800, pràcticament, fins al 1880-90. I llavors van vèncer els newtonians. I Alemanya doncs, va deixar, pràcticament, oficialment va deixar totes aquestes teories. Però també es va continuar una mica per la via mèdica i la del naturalisme i això. A pesar de que això ha sortit persones, diguem, fabuloses, per exemple, que us he parlat del Rudolf Steiner. Doncs aquest és un altre que hi ha d'aquestos que té aquesta idea doncs d'això, aquest va fent així perquè per allà a la planta arriben moltes d'aquestes coses. Sí. Doncs que a més és un gran pedagog, és famós la pedagogia de l'Steiner, que se'n diu la antroposofia, i n'hi ha per aquí, Inclús van voler fer una societat nova, i en fi, encara duren coses, per exemple, hi ha bancs antroposòfics, que tenen una forma de funcionar diferent dels bancs clàssics, etc. És a dir, que hi ha molta cosa, i Alemanya és una espècie de pou, en què hi ha moltes coses, hi ha molta vida, i moltes coses que no han acabat de guanyar una o l'altra. Entreu? I això, diguem-ne, és un bé, i està relacionat amb això que estava dient jo ara, que en el Parlament hauria de ser un bullider. El Parlament hauria de ser un bullider. I crear majories variables. A vegades tu i jo, a vegades tu i aquest,
etcètera, depèn de qui es tracta, de l'intel·ligència o de qui es tracta. I a més seria la forma de recollir la complexitat de la societat. Que en canvi, amb un sistema de dos partits que a més semblen igual a un altre, doncs la societat es camufla, és a dir, es tapa amb una uniformitat molt gran. I ells deien que la ciència occidental és una ciència que és massa uniformista, massa homogènia. I llavors la societat, la realitat, és una altra cosa, la heterogeneïtat. Ells parlaven de que no es pot perdre la heterogeneïtat de les coses, no? I la singularitat, i ells deien la qualitat. És a dir, deien, la ciència moderna és només quantitativa, i la part qualitativa se la perd. Tot això són una llista de coses, les portava aquí, però ja us les he dit de memòria. Aquí hi ha un articlet de la natura en el romanticisme, i parla de les idees del cap de l'Olguete i aquestes coses d'aquí. Doncs ja està això. El Goethe, oi, que va dir que si algú el coneixia del futur seria pels seus avenços científics? Sobre la teoria dels colors, sobretot. I en canvi... Sempre espera't, Espera't perquè, diguem-ne, totes aquestes coses alternatives han sigut arrambades perquè s'ha guanyat una altra, però estan, entens? Hi ha espècies que se passen milions d'anys arraconades i de sobte, un moment també surten una altra vegada. Mentre no es mati, mentre es quedi llavor, pot rebrotar en qualsevol moment. Totes són coses, i n'hi ha de reclones més dolentes, diguem-ne. Si volia fer un comentari, la investigació i ciència d'aquest mes parla de que s'ha acabat l'electrònica i comença la llum. L'optònica. Fotònica, pots dir el nom que vulguis. Optònica d'òptica. No, però... O fotònica. Fotònica més. Llavors, una de les coses que parla és que per fer l'electrònica ha sigut molt racional tot i ha funcionat tot molt bé. Però la gent que està treballant en dia en fotònica diu que és un món de boixos. Arriba un despistat que diu que té un mirall perfecte i clar, dius, aquest tio està malament del cap. Però com en les coses de fotònica hi hem vist tantes animalades, li compro. Si funciona o no funciona, no m'importa. Però que la competència no tingui aquest dia, per molt boixa que sigui. I un exemple és un senyor que va dir, escolta, tinc un mirall perfecte i les fibres òptiques que estan posant per tota Barcelona, doncs és un tos de vidre i per dintre passa la llum. I un va dir, doncs no, jo agafo i faig un tubo de vidre. Diu, escolta, llavors no tens fibra òptica. Diu, però li poso un material per dintre i vol molt millor. Vale, aquest tio està malament. El tio va anar amb la seva idea, i a més un tio que no havia fabricat mai res. Però si tu n'has estat mai en una fàbrica. Però el tio anava amb la seva idea. Fins que va trobar un despistat que va dir, bueno, doncs té el diner. I ara tenen una de les fàbriques millors de fibra òptiques que és 1000 vegades més rentable que les que n'hi ha al carrer. On? Als Estats Units estan començant a fabricar fibres òptiques 1000 vegades més rentables que les que n'hi ha aquí. I el que estan parlant és que avui dia, a la qüestió d'esta, d'òptica, fotònica, digue-la com vulgui, estan parlant, tenen uns avanços que els que estan allí dintre no saben què fer, no s'aclareixen. Diu, això és el pitjor que ha passat a la vida. Diu, la ciència fins ara era, diguem, coherent, racional, tal, tal. Però el que està passant ara, diu, escolta, no hi ha forma d'aclarir-se, Podríem dir que l'ordre electrònic genera l'entropia fotònica. Sí, més o menys. Sí, algo d'això. I després n'hi ha un altre problema, que és que l'electrònica, doncs, més o menys, era previsible i se sabia més o menys fins a quin ordre arribava. Si tu ponies un cable telefònic, doncs fent virgueries, doncs hi ha posat una trucada, 10 trucades, 100 trucades o 1000 trucades. Doncs ara resulta que en la fotònica, què, vols posar un milió, un milió de milions, un milió de milions de milions? Això és perquè és bosoni, és bosoni i no és fermió. Aquí és el problema. L'altre és fermió i l'altre és bosoni. Ara. I llavors arriba un moment que estan, però... que s'enfonsen empreses i surten empreses en qüestió de dies. I això com queda catalogat d'aquí? Sí, doncs això queda catalogat. Tal com ho ha descrit ell d'una manera física, oi? Aquí no sé si te'n recordes tu, que aquí quan vam parlar d'economia i de tècnica vam dir que aquest tetraedre d'aquí baix era el tetraedre de la macrofísica, vam posar macrofísica. Doncs aquest d'aquí, que està a banda d'aquí, però que es toquen així, es tocarien si es posessin encarats, oi? Saps que posa tècnica una altra vegada aquí, oi? Doncs fixa't, doncs aquí posa acció, veus? Aquí posa acció, aquí posa ona. Tot això pertany a la microfísica. Turbulències, atzar... Quines parauletes?
Sí, exacte. Per exemple, a sobre d'això hi ha probabilitat, indeterminació, perquè la part teòrica està de dalt i la part pràctica està baix, però tot això que estàs dient està aquí. El bosó, per exemple, que està posat per aquí, mira que parlàvem ara de bosó, veus això, a veure, bosó, el fermió pertany a l'afinitat, pertany a objectes més determinats, també és indeterminat, però no tant. Bueno, doncs ja parlarem ja d'això, ja, doncs es tocarà aquest T3, es tocarà algun dia. Deixem-ho dir, doncs, ja hi he dit dues coses, només dir-vos, repetir, que aquest T3 és molt diferent de com és ara. Com ha de ser és molt diferent de com és ara. Ha de ser un niu de poetes. Igual com la presidència era un niu de filòsofs, per dalt de tot, doncs això ha de ser un niu de poetes. I aleshores, fixeu-vos que ser poeta, com podrà fer bé una llei un senyor que no sap de què va? Doncs és al revés. Precisament perquè no sap de què va és com el fa bé. Fixeu-vos això que us dic, és que no pararia perquè com que és una cosa nova m'agrada arreglar-ho. El Miguel Hernández, el poeta, té una poesia molt famosa que no la sé, però que més o menys ve a dir això: todos pueden enterrar a un muerto excepto el sepulturero. Sí, perquè un muerto és una cosa sagrada i el sepulturero és un professional. M'explico? Doncs exactament això és el que vull dir respecte del Parlament. En el Parlament haurien d'anar tontos, de totes les coses. Tontos vull dir que no són senyors tècnics. Per què? Perquè aquí és l'hora de crear, com deies tu, una persona que no sap res per crear més que el millor que una que sap perquè està atrapada en una estructura. Aleshores, a tot el Parlament ja hi ha uns senyors tècnics, que se'n diuen letrados, que els paga el poble, que és el que se n'encarrega, perquè quan fas una llei és una bestiesa jurídica, tècnica, que això pertany a un altre territori. Però els senyors letrados com a advocats, són gent que pertany al territori, que després en parlarem un altre dia, oi, de les lleis que se'n diu com se'n diu allò. Ideica, no fa part de la ideica. Doncs allà hi ha uns senyors letrados per donar forma a el que tu vols. I a més es poden cridar, i això es fa als parlaments, es fa com jo l'he vist fer, no? Cridar tècnics quan convingui. Que si volen parlar de la llei d'escoltes telefòniques per regular-la, no? Doncs criden a la nostra telefònica que diguin a veure si es pot fer, si es pot fer, etc. No? Però una cosa és el que vol la gent i una altra cosa és la realització tècnica del que vol. I sempre aquestes coses han d'estar ben lliures una de l'altra. I cada una ha de complir la seva funció per separar, no? I a vegades ajuntar-ho. Però l'ideal seria que en un Parlament sortissin el sabater, la dona de feines, tal. I actualment les 98% dels senadors i diputats són advocats. És a dir, que allò sembla un tribunal. Su senyoria con la venia, no sé quantes vegades, és el tribunal. I això contínuament ho estem veient. I allò és un desastre. No és com ha de ser. Allò ha de ser un laboratori de creativitat. La cosa com ho veus tot això, de venia. I la prova de política. Sí. I la prova ja real de les expliques és la neteja del temps, del temps. La neteja del temps? Sí, no riu temps o temps. Que no la van treure els tècnics, la van treure els milions de persones que deien bestieses i la van encertar. Perquè un tècnic no ho hagués fet mai. Exacte, i fixeu-vos que amb això anem valorant cada vegada més el valor global de les persones. És a dir, avui dia la nostra societat només es valoren els tècnics, els professionals. I quan busques una enciclopèdia, catalana, o enciclopèdia o el que sigui, i et posa un violinista famós, et posa un descobridor de que seria de l'Àrtic, del Pol Nord, doncs trobes descobertat. I et posa una persona, que va ser una gran persona com a persona, no te la posa mai. I em sembla que és molt més important això que l'altre, o no? Aquest era una gran persona. Punt, allà, si l'ho ve de posar. Jo coneixo un. Jo també. Sí, i què? Joan Pereira i Partagàs. Jo me'l conec. No l'advocat, sinó el germà. El germà. I què t'està? Ara sí, jo és Joan Pelegrí. I està com a persona o està com a advocat? Està com a persona. No l'advocat, A l'altre, el germà, el que durant 40 anys va estar a l'escola tècnica dels restaurants,
fer que els nens estiguessin bé. Jo me'n recordo de fa... Segur que era quan era un bon mestre, un gran mestre... Posa de tot una mica, bueno, perquè en teoria era metge. Jo no em recordo anar amb ell quan estava constipat i tenia jo 15 anys. Ell era en teoria metge, però era l'ànima del col·legi. Molt bé, molt bé. Això en la, abans de la il·lustració, és quan s'inventa aquesta racionalitat i aquesta quantificació de tot, científisme i tot això, les persones aquestes en deien els sants. Els sants. Sí. Exacte. Els sants. La noció de sant que té el poble, o homes de Déu, mira, que és un home de Déu, no vol dir que no era només un home que estava en contemplació, no era una bona persona i que tothom estimava i que li deien estar amb l'olor de santedat. Però ara molts li diuen un bar, home de Déu. Sí, ara sí, ara sí, ara sí, ja s'ha revés. Això s'ha desviat de revés. Però bueno, no sé si m'explico. És a dir, hem de recuperar, hem de reconstruir el subjecte. Hem d'estar esmiclat. Hi ha violinista per aquí, hi ha fabricant de sabates per anar i hi ha, què sé jo, flautista per anar. No sé si no explico. Però no hi és la persona. No hi és la persona de la qual surten aquestes meravelles. No hi és el Newton del qual surt la llei de Newton. Quan arribes a l'autobús dius, bona tarda senyor conductor. No senyor conductor no, senyor Pepito. Carai, conductor. I és conductor i moltes coses més que conductor. Per què li ha de dir senyor conductor? Que les persones siguin enteses pel seu ofici és una un reduccionisme terrible a la persona. I el que queda reduït es perd, i és essencial. I s'hauria d'anar al Parlament per això, per l'humanisme, no per l'especialitat. Ara enviarem aquest perquè aquí entenen no sé què. No senyor, perquè és el sepulturero del Miguel Hernández. Bueno, tot això són canvis mentals, que el model els propicia. Els empeny perquè passi endavant. Bueno, ens queda molt poca estona. Doncs avui he començat a aclarir-me més amb aquestes coses que vaig posar per exemple als vores, aquests satèl·lits. Oi? És a dir, en el del mig poso els noms de les coses, de les categories que estan en el tetraedre, i en els altres poso el nom del tetraedre contigu, en el veí, oi? Que aquí s'hauria de posar. Aquí s'hauria de posar. Aquí. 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 Nosaltres. I aquí. Llunyans. No sé si ho entereu. És a dir, el que hi ha de tot és aquest. Que per cert no n'hem parlat. Aquest és el posat del tot. Llavors, aquestes blaves que hi ha aquí són els que estan més a prop d'aquell i més lluny d'aquell. Aquestes blaves d'aquí són les que estan més a prop d'aquell i més lluny d'aquell. Aquestes estan exactament entre mig. I amb això queda bastant explicat tot. El que passa és que per entendre la gràcia d'això heu de fer un petit esforç, per exemple, què posa aquí? M'entrenem a començar per aquest. A veure si expliquem alguns. Aquí posa estètica i aquí posa glòria. No? Doncs, s'ha de mirar estètica aquí, creació, poesia, projectes de llei, etcètera, models, oi? I llavors, glòria, que siguin gloriosos. És a dir, no s'han de buscar avorriments, no s'han de matxacar, s'ha de fer esponjat, ple d'alegria interior que vegi cap a fora. Això és la glòria. No l'anterior gust, oi? Què? Era l'anterior gust. Gust? Gust, oi? Sí, l'anterior gust. Mira, aquí a l'A hi ha una paraula que no l'entenem. A, sí. A l'altre, A. Sí. Coordinació... De la sensibilitat o què? De la sessió. De la sessió. De la sessió de la somera. A. De la sessió. Doncs, diguem-ne, aquesta cara d'aquí limita en glòria. Fixeu-vos, això és importantíssim. És a dir, és una força que dona l'estètica, que és la plàstica, oi, de l'estètica. És a dir, per tant, és la base històrica que dona l'obra. És a dir, ara, diguem-ne, els pobres parlaments passen sense pena ni glòria. És a dir, tenien de ser gloriosos els parlaments, tenien de ser gloriosos. Igual com parlàvem ara de la glòria d'una persona unificada, d'una persona expressona,
també una comunitat humana hauria de ser com una gran persona, gloriosa, santa, harmònica, preciosa, entusiasmant, atractiva, carismàtica, tot el color. I tot això hauria d'estar, si no, no hi ha bellesa. Clar, llavors l'estètica és erma, que no arrenca amb la real de la glòria. Exacte. Per obtenir una bellesa muntada. I de pas, com que la paraula glòria és sorprenent, una mica sorprenent, només dic que la diferència entre la glòria i la bellesa és que la bellesa pot ser construïda, la glòria neix, la glòria ve regalada. La bellesa es fa. Exacte. Exacte. La part aquesta. És aquesta part que neix. És dir... A mi això que la reps. Sí que la reps, sí, que la reps. Sí. La reps, el que passa és que l'has de regalar per aquí, la reps per aquí. Però sigui, sí. Però és estar en connexió amb les bases del neix. Bueno, doncs això és importantíssim, eh? Tenim un exemple. L'exemple d'aquí baix, aquesta de l'agudesa, posa aquí sota comunitat, agudesa, posar partits polítics. Doncs, condició dels partits polítics perquè treballin amb la bellesa, que estiguin connectats amb la comunitat en la qual ells són. És a dir, que quan una persona es dediqui a ser socialista, o comunista, o anarquista, o capitalista, o que sigui, o nacionalista, abans ha de ser persona de la comunitat on viu. I això és tan fort en els pobles que els partits no han pogut gaire penetrar bé en els pobles petits. Quan més petit és un poble, més difícil és que ho prenguin. Els partits estan fets per grans masses de ciutats. Per què? Perquè està allà la comunitat arrasada. Els pobles són un grup independent. Sí. Però fixeu bé com es confirma, no, això? Bé, una altra. PS, precisió. Posa allà rigor i aquí en precisió posa comunicació Parlament-Govern. És a dir, això limita, per fi, amb determinació. D'acord? Que aquí ha la relació Parlament-Govern és molt delicada. Perquè si són cada un que ha de ser, que junti costa, I aleshores, aquí l'únic que importa, és el que està diguem-ne avisant, és que hi hagi determinació, rigor. És a dir, que per passar d'aquí hi ha d'estar les coses molt ben elaborades. Perquè si no el govern propi dona la gana. No entenem què vull dir, no? És a dir, les instruccions han d'estar molt precises, una vegada. Aquí hi ha molta glòria, aquí hi ha molt misteri, aquí hi ha molta emoció i tot el que hi ha. Però aquí, per la banda d'aquí, molt rigor. D'acord? I per últim, per darrere, que és aquesta de mi que pots escenar, que és aquesta astúcia, a darrere hi ha dignitat. És a dir, és curiós de més la proximitat entre divinitat i astúcia. Això és una cosa que no la pensa gaire perquè tenim un déu molt malós a la tradició occidental. Però, per exemple, si llegiu l'Homer, els déus són terriblement astuts. No? Els déus de la mitologia grega són molt astuts. Els de la mitologia germànica també, etc. El nostre és un déu molt tou, un déu molt bona persona. Sí. Però l'astúcia, diguem-ne, és una virtut que també els capellans van amagar sempre, diuen, sigueu senzills com els coloms i prudents com les serps. L'original posava astuts, però l'han tapat. Oi? Doncs, bueno, l'astúcia és una de les formes pràctiques de la intel·ligència, diguem-ne. És la intel·ligència davant de situacions molt complicades i molt difícils. Això va dir. Doncs aleshores, fixeu-vos que aquesta astúcia és pròpia dels senadors. Per què senadors? Senadors, la paraula senis vol dir vell. És el grup dels ancians, però no necessàriament els ancians, és a dir, són la gent que tenen més experiència que els altres, que tenen més saviesa que els altres, que tenen més encert que els altres, que han fet coses per la nació, pel país o per la comunitat que es mereixen un tracte especial que de la cambra dels lords a la terra, no? Que després degenera, perquè es fa de família en família i llavors ja és una cosa morta, entenem quan es fa identitat i està perdut. És a dir, que cada persona d'aquestes no hauria de ser hereditària. Això ho diu l'Ortega, que és molt ben dit, l'Ortega Sena és un home que no li agrada la democràcia, li agrada l'aristocràcia, ho diu ell, és clar, però de veritat, diu, o l'aristocràcia de veritat. I l'aristocràcia que tenim no és de veritat, és de mentida. Perquè que el pare sigui heroi no vol dir que el fill en sigui heroi. I no té heroi de la heroïcitat, heroi només els diners i la prestància i l'estatus. Entenem què vull dir? És a dir, i la gràcia seria que el Senat estigués fet de gent que el poble, per aclamació, vol que estigui al Senat. No per votació, per aclamació, per consens, per unanimitat, per el que sigui, no? Que vols fer que tothom està d'acord. Però no els polítics, no els canyelles. No sé si m'explico, no els síndic de greuges, que són
dels partits polítics que estan tan dual dels seus partits. Res, s'ha d'haver de sortir de baix, no? I aleshores aquestes persones haurien de ser quasi divines, és a dir, són persones que tenen el poder, tenen una força d'autoritat moral, no? I aquestes persones que han de tenir doncs, una mentalitat quasi divina, perquè estan fora de control. Entenem què veiem? I per tant, on hi són, millor que no hi siguin, o si en són, han de ser unes bones persones de veritat de fons. Doncs aquí tenim, per exemple, seria el defensor del poble, o sigui, sí, el que passa que també això està relacionat com que vingués després amb el tema d'ètica i coses d'aquestes, però és, aquí, més aviat, de fet, són així, però això és perquè per darrere se'n solten trossos. Tens, ja ho anirà veient, això. Però, és a dir, a veure què m'ho explico. Agafem la bola senzilla, la de fora. Eh? Aleshores, nosaltres estem aquí estètica, i resulta que l'ètica és l'oposada. Ho veieu o no? D'aquí baix. I això que estava dient tu era més aviat categoria ètica. Fixa't, estètica i ètica. Estan ben oposades. El que passa és que tota la part aquesta, aquest quadrant, o aquest, com diria, un fus, aquest fus que va per la banda d'aquí, que està centrat en metapsíquica, aquest la gent se'l salta. Que llavors es toca, per allà el Senat es toca amb l'ètica. Entenem què vull dir? Però va tenir també la part metafísica. Però és que aquí el que voldríem no són persones èticament correctes, sinó persones santes. És molt històric. I el que passa és que en una societat decadent com la nostra, que és decadent des de fa uns 15 segles, oi? Doncs identifiquen sant amb home moral. I un sant pot ser de moral. Fixeu-vos que l'estètica i l'ètica són oposades, eh? I això que es diu, una estètica que no és moral de l'altra estètica. Això és el predomini de la moral sobre l'estètica. L'estètica no és moral, és transcendent el tema moral. L'estètica, no sé com dir-ho. És dir, això per exemple, doncs que una exposició d'art doncs vingui no sé qui i digui que la treu perquè és immoral, és dir, això està passant últimament, no? Pot ser que sigui immoral, però llavors no, segurament no és estètica, perquè si és estètica no pot ser immoral, perquè és una altra història. És a dir, l'estètica no es mou per aquests criteris. Bueno, aquí el que passa és que no em puc explicar-vos de dalt baix, perquè el cristianisme primitiu no era moral. I això la gent es perd aquest altre més. És a dir, la gent entén per catòlic un senyor que no aborta, un senyor que es casa per l'Iglésia, un senyor que les dones no poden ser capellans, això és catòlic. I per tant no té ni puta idea de què va voler Jesús, no va parlar mai d'aquestes coses. I això és una altra història, la moral existeix, l'ètica existeix, però no és el mateix que això. Bueno, llavors aquí, en aquesta, aquí, no unes persones de gran categoria moral, sinó unes persones divines. I Déu, per exemple, doncs, diu mentides. Si no, doncs pregunta-li a Jacob, aquell que va fer la mentida, aquell amb el Isaac, que va disfressar i va aconseguir l'herència i Déu l'alaba. O per exemple, aquell que va ser astut. Exacte, va ser astut. I ha de tenir una força de glòria forta i, bueno, i és una altra història, és una altra història. És una cosa inclassificable perquè estem en el territori del subjecte, no de l'objecte. L'ètica està en el territori de l'objecte, l'ètica. Molts dits són gent que valora moltes coses a la vegada i pam, diu això. I a més ho fa creativament, està tot va baixant. No, va seguint una... per exemple, amb una actitud de servei col·lectiu. I allà pot ser molt complexa la decisió que prenc. Inclús aquesta actitud hauria de ser sense adonar-se'n que té bé. Ja, no sé si m'explico. És a dir, no és un imperatiu. Tu veus la diferència que hi ha entre no mataràs, no robaràs, no pataràs el pròximo, etc. O bé, beneuràs els que són perseguits per causa de la justícia perquè deixes l'ordre del salt. Beneuràs els pacífics perquè ells posaran Déu. Beneuràs, això no té res a veure, perquè l'home dels mons. Però hi ha una cosa, perdoneu, a la Biblia hi ha una cosa que referim a que dic, quan diu que aquell home que el despatxen perquè ha robat, no sé per què, i llavors li tot el que deuen, li deuen, ell ho perdona tot per tenir, i això també ho alaba. Per tenir, sí, tant, i això també ho alaba. I aquell era un trampós que també ho alaba. Diu, a veure, aquests homes, que els homes de la terra fan això, que no hem de fer, bueno, sapia allò, eh? Sí, l'astúcia. Doncs això el que passa és que requeriria un tractament més detallat, sí, perquè tenim una tradició espatllada. Sí. I tothom veu de la mateixa tradició espatllada. I llavors, doncs, això és crític.
crítica bíblica. Un curs que promovem per l'any que ve. Sí, està bé. Tot el que has dit, no sé, jo em sento agredit.